Saps quin és el secret més ben guardat del Vallès? Granollers. El monument més representatiu i únic a l'estat és aquest, la Porxada, Que era l'antiga llotja de gra del segle XVI. que és testimoni dels bombardejos que va patir la ciutat el 1938 durant la Guerra Civil i que, Com es pot veure en alguna de les bigues, se'n va reconstruir una part. i a més, està envoltada d'edificis modernistes com la Casa Clapés o l'edifici de l'Ajuntament d'origen medieval i reformat a inicis del segle XX, La plaça de la Corona és un dels punts de referència de la ciutat i que ha tingut més noms al llarg de la història. com plaça de la Llibertat, la plaça del Gra, plaça d'Àngel Guimarà, plaça de los Caídos un cop finalitzada la Guerra Civil i de nou plaça de la Corona, que fa referència a la Corona d'Aragó. Sortint de la plaça podem pujar per la carretera. Però per què aquest nom, si està ple de botigues i terrasses? Doncs aquest era l'únic camí que portava de Barcelona a Ribes i que va ser inaugurada el 1848. I tot i que es digui Josep Ansel Clavé, els granollerins la segueixen coneixent com la carretera. I si anem pujant de mica en mica, trobem la Font d'Europa. Un dels llocs més emblemàtics de la ciutat i que data del 1771. I no podia marxar de Granollers sense passejar pel passeig fluvial al costat del riu Congost. Un lloc ideal per fer esport o pel que buscava jo, per desconnectar. Una ciutat dividida per la seva festa major. Doncs sí, això passa a Granollers, amb els blancs i els blaus. Una festa que trobem el seu origen al 1897, entre dos rajolers. La festa, com es coneix actualment, va ser idea d'uns joves al 1983, on a partir de la competitivitat entre les dues colles fa que n'hi hagi una de guanyadora. La festa comença amb el toc d'inici, amb el lluïment de les colles i tot seguit el repte, on els guanyadors de la festa anterior repten a l'altra colla per veure quina serà la guanyadora d'aquest any. Però si hi ha un tret que també he trobat diferencial en aquesta festa és que compta amb una relatora. Jo no coneixia gaire quina era aquesta figura. Sonaven campanes. Aleshores em van dir, no, això tu vens 5 dies i de cada dia has de fer un relat. Com una explicació del que has vist i com ho has sentit. I clar, coneixia el punt de partida de la festa major, però a banda de ser una cosa genuïna, es planteja des d'una absoluta originalitat i una generositat absoluta per part de les dues colles. Fins i tot ens ha fet sortir en un dels seus relats. Durant la setmana es fan diferents reptes a la ciutat, que acaben l'últim diumenge d'agost, Amb l'acte que dona més sentit a tot, el concurs de rajoler. en què un rajoler i el seu ajudant dels blaus i un altre rajoler i el seu ajudant dels blancs han de fer el màxim de rajoles en 3 rondes de 5 minuts. L'acte se celebra al Palau d'Esports, on tots els granollerins ho viuen amb una gran expectació com si d'una final esportiva es tractés. Àrbitres i jurat, aficions entregades i un camp ple de gom a gom. L'emoció està servida fins que esclata la bogeria quan se sap el guanyador. I a la nit arriba el moment més esperat de tot, el veredicte de la colla guanyadora, finalment els blancs, on un cop proclamada la victòria hi ha l'intercanvi dels mocadors entre les colles. I és que quan l'estiu s'acaba i toca anar a currar, Granollers fa festa i no pensa en l'endemà. Granollers té aquests racons preciosos, aquest patufet que a mi sempre m'ha apassionat, no? Granollers és casa, això d'entrada, perquè jo he nascut aquí, tota la família la tenim aquí i tinc un vincle molt estret amb aquesta ciutat, que és una ciutat preciosa i que ho té tot. Està tot a tocar, tot molt a prop. Estem molt a propet de la Font d'Europa, no? Sí, jo soc filla de la Font d'Europa de Granollers. És un establiment emblemàtic. Des del 1771 que la mateixa família estem donant cafès, olives i arrossos, o sigui, no s'ha trencat, sempre ha estat de la mateixa família i és un orgull, per l'altre és una responsabilitat, perquè nosaltres hem de mantenir aquesta flama encesa i en aquest cas no és metafòric. Després doncs, té aquesta gran festassa major, que és una festa absolutament participativa. Tot el meu entorn, quan vaig decidir aquest nom pel restaurant, em van desaconsellar totalment que posés aquest nom tan horrorós i que a més tan complicat de recordar. Ens t'haig de dir que tothom el recorda perquè de tan estrany que és, encara ha impactat més. Samproniana és el nom de la vila romana de El Granollers. restaurant de Barcelona es diu Samproniana, no? Era per mantenir aquest vincle, potser? Del tot. Com que jo ara estic a Granollers, haig de ser més curosa amb les meves paraules, perquè l'historiador Estrada, que és un historiador local, hi ha uns vasos, el que en diuen vasos apol·linars. Aquests vasos, doncs, que era per transportar líquids, i llavors tenies aquests vasos que t'indicaven la ruta. Les guies Michelins de l'època romana. Què et penses? Què et penses? Doncs és així. Tots els camins portaven a Roma aquestes rutes. Però el que sobretot t'indicava eren els llocs on te podies parar a menjar i a dormir. Podies parar a les mansios o a les viles, però hi havia un que no se sabia què havia passat, i aquest era Samproniana. Llavors, per la zona on estava, queia bastant per Granollers. Llavors l'historiador Estrada va dir, esclar, és que Granollers havia estat Samproniana. I com que això no estava del tot documentat, va estar durant bastants anys qüestionat. Fins que, com que nosaltres vam ser seu olímpic el 92 de handball, es va fer un nou pavelló, els fonaments i tal, es van trobar més restes romanes que van confirmar
la teoria del senyor Estrada. Per això jo vaig obrir el 93 i aquesta història a mi em va atrapar, perquè a banda de fer aquest homenatge a Granollers, per una banda, per altra hi havia també fer l'homenatge al senyor Estrada, que durant 50 anys havia defensat la seva teoria contra vent i marea. Per tant, era un homenatge a la I perseverança. també que és un nom molt bonic, no? Que ho és? Tothom, tret de la meva mare, que casualment aquest nom a mi m'ha acompanyat sempre perquè la meva besàvia es deia Semproniana. Ostres, també... També! Semproniana Garrell. Les xarxes socials són molt democràtiques. No podia ser que tot estigués centralitzat en 4 mans. Les xarxes socials tindran moltíssimes contraindicacions i moltíssims perills i hem d'anar molt alerta amb les xarxes socials, no? Perquè les idolatrem per una banda, però per una altra banda, si tu tens alguna cosa a mostrar, qui diu alguna cosa vol dir un petit negoci, vol dir una habilitat, no és qüestió de vendre només, però a vegades tens necessitats d'expressar-te artísticament. Això ho hem de posar en valor perquè és una boníssima eina que se sap administrar correctament i no caus amb les seves xarxes, em sembla molt, no positiu, no, extraordinàriament bo. I a tu t'ha servit també per donar-te a conèixer més, podries dir? Sí, sempre he tingut una ànsia divulgativa. A mi em diverteixen molt, perquè jo allà doncs explico les meves cuinetes i ja està. I ho faig d'una manera absolutament personal i com que no m'hi va la vida tampoc, si a la gent li agrada jo feliç, i si no li agrada tens tanta diversitat de perfils que, bueno, no t'agrada aquest, te'n vas a un altre.